I ja per acabar, parlem de futbol, parlem de la tercera divisió. Gran inici de temporada de l'Esport Club Granollers, aquesta nova campanya a tercera divisió, en el seu retorn a aquesta categoria. Aquest diumenge els granollerins es van imposar a la muntanyesa per 1 a 0, amb gol al minut 4 de Cano. Aquest golaç que va ser suficient per doblegar a la muntanyesa en aquesta sisena jornada de Lliga. El Granollers, que va jugar un bon partit, i va lligar en curt els atacs de la muntanyesa, que no va disposar de masses ocasions. Amb aquesta victòria, els granollerins són quarts, amb 11 punts després de 3 victòries, 2 empats i una derrota. La propera jornada s'enfrontaran al, al camp del Cerdanyola de Vallès.